En aquestes jornades, una de les coses que pretenem, amb les quatre taules rodones que hem fet, és encetar un debat, que ja s'està fent en molts àmbits, sobre tots els canvis que comporta per la professió d'escriure els nous formats i sobretot les edicions electròniques que estan ja començant a revolucionar el sector. El primer que hauria de dir, per evitar, diguéssim, treure el primer mite, és que el copyleft és copyright. És a dir, quan aquí parlem d'alternatives al copyright, de fet, no és una alternativa, sinó que és una manera d'exercir el copyright. Tenim un defecte potser aquí, que en parlem sempre del copyright, hauríem de parlar de drets d'autor o de drets de patrimonials, perquè de fet són els que, amb els que tractarem. Doncs bé, el copyleft és quan l'autor decideix exercir els drets d'una altra manera. De totes les llicències hi ha una condició comuna, que és que qualsevol que accedeixi a una obra amb una llicència Creative Commons pot copiar-la, pot distribuir-la i en pot fer comunicació pública. Ara bé, hi ha un requeriment. Sempre s'ha de citar i atribuir l'autoria d'aquella obra. Un altre requeriment, com a comú de les sis, no se'n pot fer un ús comercial. Qualsevol ús comercial que se'n vulgui fer s'ha de demanar permís a l'autor o al titular, en el cas que s'hagin cedit els drets a qualsevol altra persona o institució. A partir d'aquesta base, l'autor pot decidir fer més coses, oferir més. La primera cosa és dir, bé, potser no m'importa que algú, si vol, em faci aquest ús comercial. L'altra opció que tenim és permetre el dret de transformació, adaptacions, traduccions, i això també ho pots permetre. I pots dir, doncs bé, qui vulgui que adapti a la meva obra. I aquí és quan s'introdueix el concepte que ja havien posat la gent del programari lliure, els programadors, en els anys 80, el senyor Stallman, quan va parlar del copyleft, quan va dir, a veure, quan jo deixo un programa d'ordinador amb condicions copyleft, purament copyleft, el que faig és que qualsevol altre pot entrar, pot modificar el programa i en principi millorar-lo. Ara bé, aquesta millora, aquesta obra derivada, també s'ha d'oferir amb les mateixes condicions perquè qualsevol altre vingui, el millori i una mica doncs, anem creant una obra millor entre tots. Sense la declaració del dret, el que estem és entorpint o fent molt més lent un procés de difusió que avui dia amb internet és tot molt més ràpid. Aquest és una, diguéssim, l'avantatge, la gran aportació que jo veig en aquestes llicències, que és el que ens permet, doncs, en funció dels continguts, amb quin objectiu els hem creat i el que volem fer-nos, doncs, la declaració explícita ajuda a que aquests objectius es transmetin molt més ràpidament i si la nostra idea és que arribi, es difongui ràpidament, doncs posem-li una llicència Creative Commons, perquè això és el que tothom ja ho sabrà, faran les còpies. Si és un contingut bo, el replicaran a 500 webs i arribarà a milers o milions de persones que poden estar interessats en aquests continguts. Primera vegada, d'una única vegada, es començar a parlar de debò, no de copyright, sinó de dret d'autor. Perquè el copyright en el context digital actual no té sentit. Aquesta és la primera cosa. La segona cosa, hem de tenir clar que hi ha tota una cultura creada per autors no professionals, entre els quals jo m'hi estic inclòs, que el que volem essencialment és que la nostra obra sigui divulgada, sigui coneguda. Sinó que avui, i el que em proporciona tot això, és visibilitat. I el que també crec que estic fent, i com fem tots, és aportacions a la cultura comunitària, de tots, el Commons aquest del Creative Commons, i per això volia també el meu llibre en Creative Commons. L'únic que tenim tots en comú és que tots tenim molta por, i em sembla que potser l'hauríem de perdre, no? I la manera de perdre-la és fer aquesta mena de jornades per posar-nos al dia i veure com és el fantasma que hem d'enfrontar perquè ens cau grossa, però que ens caigui el mínim possible de grossa. Perquè què fem quan llegim en digital? Doncs naveguem o interactuem, cooperem, co-creem, rellegim, reescrivim, remediem o saltem de diversos mitjans. I és un àmbit on a vegades la serendípia, on la col·laboració, on el que els anglesos anomenen a vegades l'accidental meaning, quan ets tu qui portes el fil d'aquesta lectura que vas construint,
et fan llegir diferent. Com és aquesta experiència de viure en digital, l'experiència digital? Doncs és veure sempre en un desplaçament permanent. Per començar per una cosa que no sé si ha sortit, perquè, però que és fonamental quan es parla de gadgets, com alguns dels que porto jo per aquí, que és l'obsolescència. L'obsolescència fa que cada eina que arriba ràpidament queda caduca i obsoleta perquè en surt una altra versió superior i, per tant, el desplaçament també és un desplaçament, en aquest cas, físic, no només metafòric. I com a conclusió, jo sempre penso que davant dels àmbits de desconeixement o d'ignorància o de por, sempre s'ha d'intentar combatre aquesta intimidació que produeix la modernitat amb coneixement. Sempre hem d'estar oberts, perquè aquest és el nostre moment, hem de saber què està passant i veure quan la utilització d'aquestes eines ens aporta, com us deia, aquest valor afegit. Perquè el repte és important, és aprendre a llegir d'una altra manera, és aprendre a llegir simultanejant estímuls molt diversos i aprenent a capbussar-se en els textos d'una altra manera. I aquest és el signe dels nostres temps. Jo crec que la literatura digital no aboleix la literatura no digital, simplement l'impacta, potser la resitua i seguiran coexistint les dues literatures. Jo ho plantejaria així. Llavors, per mi el repte és trobar sempre la formalització adequada a un llibre, i dic llibre en el sentit intel·lectual del concepte, no llibre en el sentit físic de llibre en paper.